de començar, sisplau. Aneu arribant, aneu-vos situant. Aneu-vos situant, corredores. Consolida ja en el panorama de l'atletisme d'aquesta ciutat. Un esdeveniment que s'ha convertit en una festa. Em sentiu? No? Jo soc molt alt. Sí. Hola, ara sí, millor. Hola, benvinguts, benvingudes en aquesta tercera cursa de la dona de 2015. Un aplaudiment. Aquesta cursa es consolida ja per tercer any en el panorama de l'atletisme d'aquesta ciutat. Un esdeveniment que s'ha convertit també en una doble festa per la seva doble finalitat. Recordeu, esportiva i solidària. Esportiva perquè té l'objectiu de potenciar l'esport femení. I solidària perquè, com ja sabeu, part dels diners de les inscripcions van destinats a l'estudi i a la lluita contra el càncer de mama. Com ho fem això? Ho fem a través de la beca Santa Maria per l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. Sí? La passada edició, us recordo que es van aconseguir 1.700 euros. 1.700 euros que s'han dedicat a un projecte de recerca per combatre els tumors anomenats triple negatiu, que són uns dels més agressius. Donem també la benvinguda a les autoritats, senyor alcalde, regidor d'Esports, Montse Parra, regidora de Cultura, Fèlix La Rosa, regidor de Turisme, i Rosa Vall, regidora d'Igualtat, que també ens volen adreçar unes paraules abans de començar. Parle la Montse. Hola, bon dia. Jo molt breument vull felicitar a les organitzadores perquè d'una cosa molt petiteta estem aconseguint una cosa molt gran. Avui correrem 1.000 dones, correrem per passar-nos-ho bé, esport salut, ho dèiem abans. Al costat del riu i bona cursa. Her hand in mine. We
Yeah.
veure si s'ha acabat.
altre grup de noies que arriba juntes. Un fort aplaudiment. De Lluvia, con tus fugies corrent també aquí. Un aplaudiment per a aquestes dos nenes ben petites. Vinga. Vinga. Una altra família. Completen aquests 5 quilòmetres i mig per una causa solidària contra el càncer de mama. La tercera cursa de la dona en aigua. Dues noies més, vinga! Dues més. Aplaudiments! En cotxet! Aplaudiments també per elles! Una altra mascota que també s'hi suma. No el vol passar, no vol creuar, però l'han estirat. Jo sempre. No, jo sempre. Vinga, ànims que ja hi som, 5 quilòmetres i mig. Aplaudiments! Recordem també les tres primeres classificades. Anna Castellà, dorsal 150, en el moment. Si voleu participar al concurs de fotografia, podeu penjar les vostres fotos a les xarxes socials, al Twitter, al Facebook, a l'Instagram, amb el hashtag de la cursa. I participar... Participar per un premi, un sopar per a dues persones. D'hora. Hasta que les
Andrés, sisplau. Vinga, més corredores. Més corredores. Arriba. Aplaudiments. Passeu per l'avituallament. Recupereu forces i energies. Un petit esforç contra la lluita, per la lluita contra el càncer. Corredores i escaig que falten per arribar. Tres més que creuen la línia. I una altra més. I un altre grup. Vinga. Oi, vigileu, nen, que cau. Un aplaudiment. Vinga, i un altre més. Doncs estàs centrats en l'altre nen que cau, que passa. Aplaudiments. I dos més ben petits. Mira, mira, mira. Un altre nen. Quatre minuts i esperant que acabin d'arribar els últims corredors i corredores. Thank you.
Molt bé, vinga, acabem de superar l'hora de cursa i ja arriben les últimes corredores. Vinga, estem a punt d'acabar i ja gairebé han arribat totes les participants. Hem superat el 1000 d'inscrits de la iniciativa solidària. Recordeu que part dels diners de les inscripcions van destinats a la lluita contra el càncer. En breus minuts farem lliurament dels... Gràcies un cop més als participants. Una trampa. Ai, sí. Aquesta no era, però...